Ei, tu! Sí, tu! T'agrada el cinema? Tens entre 12 i 25 anys? Tens una GoPro? Una càmera de vídeo, una tablet o un smartphone? Als teus amics i amigues els agrada cantar o ballar? O tens algú a casa que li agradi actuar? Ui, perdó, m'he equivocat de grup. Et proposem un repte. Tens 48 hores per escriure, gravar i muntar una història amb les pautes que nosaltres et donarem. Un cop entregada, podràs veure la teva pel·lícula premiada i projectada al cinema. Límit 48 hores. Tu poses el teu propi límit.